El PUC arribarà a la vostra classe dins d'una caixa precintada. És una eina molt flexible per treballar la intel·ligència emocional. Està adreçada a nens i nenes de 3 a 6 anys. Els objectius que treballa aquest PUC són l'autoestima i la diversitat. I el nom del conte, en aquest cas, és La màgia del bosc. No hi ha una única forma d'endinsar-se al PUC. Li pots treure profit de moltes formes diferents. Però perquè no us perdeu, us hem preparat un mapa de continguts. El primer que us trobareu és la guia pedagògica. A dintre de la guia hi ha el conte, així com un itinerari d'activitats pedagògiques que treballen els valors de l'autoestima i la diversitat de forma globalitzada. Al conte hi ha 5 personatges protagonistes que els nens podran interpretar disfressats. Són unes disfresses resistents i molt fàcils de posar i treure. En aquest conte, les disfresses són reversibles. Ja que un dels personatges, la fada, té l'habilitat màgica de transformar-ho tot. Per poder explicar el conte, disposeu d'unes il·lustracions de gran format. Estan soltes perquè pugueu treballar-les d'una en una, canviar l'ordre i obrir nous camins al conte. Són flexibles, es poden netejar i tenen els cantons arrodonits. Cadascuna de les il·lustracions té dues cares, la cara de la ficció, que explica el conte, i la de la realitat, que mostra com els nens interpreten el paper. Finalment, el PUC inclou un CD amb 10 pistes d'àudio formades per un tema principal, amb i sense lletra, la banda sonora del PUC, i 8 pistes en què es deconstrueix la música perquè els infants entenguin com està feta. El PUC és una eina que t'obre moltíssimes possibilitats per posar en pràctica l'educació emocional. Permet una experiència molt important pels nens i nenes. Aprendre a posar-se en la pell dels altres i gestionar els propis sentiments. I ara ets tu qui l'ha de posar a treballar.